Hola! Hola! Des d'Islàndia! Sí, mireu, tot. Bueno, aquí el paisatge amb els camions i això no gaire... Però res, després ja us parlarem de llibres, però ara us ensenyarem un salt d'aigua impressionant i hem volgut fer el primer clip. Bueno, us la presento. La Sònia! La seva amiga! Des dels 6 anys! I és molt lectora i així també en aquest blog apareixerà, us explica també els llibres que llegeix i tot. I res, ja us anirem ensenyant coses. Fa fred, però anem bastant... Sí, anem molt ben equipades, la veritat. Amb això hem fet molt bé. Sí, sabates. Attention, també. No es veu res. Bueno, ja... Després us ensenyem coses. Fins després! Uau! La cascada, una de les cascades cap aquí. I ara creiem que ens esquitxarem molt. Ara ho veurem. De moment estem seques. Seques, fredes, però o sigui, fa molt de fred. Perquè fa bastant de vent. Sí. Però creiem que ens esquitxarem molt. Anem amb roba impermeable tot arreu. També ens fa il·lusió esquitxar-nos. Sí, és com una experiència. I res, ens fa il·lusió gravar el moment de l'esquitxada. A veure... En fi, està bé, hi ha gent, però no està supermassificat. Hem trobat poca gent per la carretera. Molt bé, la Bones veritat. dates. Home, impressiona bastant, A veure... Des d'aquí no queda. No ens esquitxarem, Allà al costat sí. Ara, després hi anem, si no, i us ensenyem. Sí. Brutal. Espectacular, buah! Sí, hem anat al salt d'aigua aquell gegant que us hem dit abans i després, no ens sabem el nom, ens disculpeu, ja us l'escriurem per aquí, però llavors n'hi ha un altre caminant un trosset que a internet havíem vist que deien està amagada tal, i sí que hi ha un senyal, però sí que si no hi vas una mica brutal, bueno, ja us posaré aquí un vídeo. Espectacular. Hem hagut d'entrar com dins les roques, que a mi al principi em feia por, però després a tope m'hi ha animat. I brutal. De moment va pels top 1 de lo que hem vist. Anem xopes, però l'experiència... Però contentes. Sí, ben impermeable sobretot i ja està. Super, res. Després ja us parlarem de llibres en algun moment o altre. Sí. Ara fa 4 mesos me'n vaig anar a Islàndia amb 3 desconeguts. Rectifico, 2 desconeguts i un fotògraf de qui només sabia el nom francès i que es pren el cafè amb un sobret i mig de sucre. Ell, de mi, confio que ho ignorés tot, tret que em prenc el cafè sense ensucrar. La tarda que vam coincidir al Salambó, en Pierre em va explicar que al novembre agafaria un avió per anar a fer fotos d'un altre avió, caigut al mig del no-res. 46 anys després de l'accident, el fuselatge de la nau encara era al mateix lloc. Sense ales, ple de forats, però al mateix lloc. No sé què em va passar pel cap, o sí. Va ser la dèria de les metàfores. Islàndia, dia 5! En fi, us venim a parlar de llibres per fi, que si heu vist una mica del vídeo ja heu vist que de moment no ha aparegut cap llibre per aquí, no? Com veieu, som dia 5 de 10 dies que dura el viatge. I quantes pàgines hem llegit, Sònia? Cap. Les coses com són. Allò típic d'abans d'anar de viatge que dius llegirem cada nit, no sé què. No parem de fer coses. Estem rebentades. Sí, però ben aprofitat. Sí. Però vull dir, al vespre agafem el llibre i al cap de 5 minuts ja... Els ullets, pumba. Sí, però bueno, igualment com que jo us haig dit, no? Aquí us vindré a ensenyar les vacances, vindrem a parlar de llibres... Bueno, us ensenyem quin llibre o llibres hem portat per llegir durant el viatge i si d'aquí uns dies n'hem llegit una mica... Ja us ho direm, però bueno, tampoc us feu il·lusions. Vale, doncs tu, Sònia, quants llibres has portat de viatge? Jo n'he portat un només. Bueno. Que, bueno, el tenia una mica començat, però la veritat no me'n recordo, perquè ja fa dies, llavors el tornaré a començar. Molt bé.
i es diu Nadie lo vio venir, de la Shari La Pena. És un thriller i la veritat és que aquesta escriptora m'agrada molt. Ja l'has llegit abans? N'he llegit molts, sí. Molts? Bueno, molts. No puc dir tots, però vaig estar atenta en els que va traient, perquè la veritat m'agraden molt els thrillers i aquesta dona escriu molt bé. Mira, aquí just diu que és l'autora de La pareja de al lado, que no sé si us sona, però és un llibre bastant conegut dintre del món aquest. Vale, que guai. I ja està, la veritat tinc ganes de continuar llegint o de tornar-lo a començar. No te'n recordes gens, no? Per dir una mica tipus... No em sembla que una dona desapareix... Thriller? O sigui, sí, i estan investigant a veure què ha passat, però no... Ara mateix no me'n recordo. I aquest que has dit t'agrada molt, de la pareja de al lado? Sí. I te'n recordes d'algun altre així que diguis... Ara mateix no. Bueno, però i d'on és aquesta dona? Ah, sí, Un invitado inesperado, també. Alguien a quien conoces, Su último día... És que la Sònia llegeix molt, Una família no tan feliç... És que jo crec que els tinc tots els que diuen aquí. Però és això, jo m'agafa afició amb una escriptora o escriptor i... No, i a part que jo no llegeixo mai thrillers, vull dir que si un dia voleu recomanacions de thrillers, m'ho dieu i li dic a la Sònia, perquè és que llegeix moltíssim. I no, hi ha molts thrillers que a mi em fan por els thrillers teus. Jo és com la meva temàtica preferida, sí. Que guai. I tu, Anna, què has portat? Si llegeix durant el viatge, ja actualitzarà. Jo n'he portat 2, però típic, massa optimisme. Però bueno, primer us ensenyo el que encara no he començat i dubto que comenci durant el viatge, que es quedarà per començar i el llegiré a casa, que és Els meus dies a la llibreria Morisaki, de Satoshi Yagisawa. Segurament que us sonarà perquè s'ha vist molt, d'aquests cozy japonès que me van regalar fa un parell d'anys i està aquí esperant. No crec que l'arribi a començar. I el que sí que he començat, que he llegit unes 20 paginetes, és El que fem bé és demanar perdó, de Lee Ki-hoo, aquest de Mai Més, que és de literatura coreana, que aquests dos els vaig triar pel març asiàtic, no? Això de llegir autors asiàtics, ja que estem al mes de març. Aquest sí que l'he començat, que vaig anar també va venir l'autor a Barcelona, van organitzar una trobada amb algunes persones i m'hi van convidar els de l'editorial, molt guai. I el tens signat? I el tinc signat per Lee Ki-hoo, aquí que me'l va signar, en coreà també, dedicat. I res, n'he llegit molt poc, però sí que ens van explicar que va d'uns nois que estan internats en un psiquiàtric i se n'escapen, o els fan fora del psiquiàtric, ara no me'n recordo, i funden una empresa que consisteix la seva feina en demanar perdó en nom dels altres. Tipus, si la Sònia hagués de demanar perdó a la seva mare, però no sap com fer-ho, contracta aquests nois perquè demanin perdó a la seva mare de part seva. Bueno, sí, una mica... Però pinta, a mi quan ja has dit lo del psiquiàtric, ja t'ho dic, Anna, ja me'l deixaràs. Sí, la presentació va estar molt bé, vull dir, tinc ganes de llegir-lo, però el vaig començar una mica a l'avió, allò mig amb son, als vespres, allò que no avances de la son. Vull dir que ja anirem avançant, i sí, ja us en parlaré per aquí. Però això, i aquest no crec que l'arribi a començar, la veritat. Vaig estar pensant d'endur-me'n 3, perquè la Sofia em va dir, no sé, llibres, i també he dut per fer ganxet, hem portat llibretes per escriure, bueno, un joc de taula que no m'hi va cabre a la maleta i no el vaig portar per sort, però... Jo també miro sèries, vull dir, clar, no tenim temps. Les aurores boreals. Les aurores boreals, que és el primer de la llista, clar. Sí, un dia em van veure, avui també estem a un allotjament que sembla que, a veure si tenim sort, ja us ensenyaré per aquí fotos i això, però res, de moment això és tot. Sí. Tema llibres. Fins aviat. Adéu. Aurora! Com anem, Sònia? Què estem fent? Hem anat a visitar unes coves, dins d'unes coves de gel, espectacular. Espectacular. Mireu, aquí estem. Ara aquí ens està portant a un lloc que diu que hi ha molt bones vistes del glaciar, que és tot això, i aquests forats. Hem entrat per aquests forats i ja us posaré alguna foto, però brutal, que sí? Espectacular. Molt maco. Sense paraules. Estem fetes caldo, però portem aquí els grampons per anar pel gel, que jo quasi caic, però tot controlat. Molt recomanat. I a part, mireu quin bon dia, és que boníssim tot, molt bé. Apa! Yeah.
que actualitzar una mica de lectures. Em fa gràcia perquè he estat passejant pel poble amb la Sònia, que ara us posaré aquí el nom del poble perquè no m'atreveixo a pronunciar-lo, i no hi havia ningú pel carrer, i ara que he sortit aquí davant de l'apartament mentre la Sònia es dutxa, resulta que deu ser l'hora punta de circulació de les 4 persones que viuen aquí, perquè realment és un poble molt remot, que no hi ha ningú, ara hem anat a fer una volta i ens hem creuat 4 persones, que mireu si deu ser remot, que cada cop que ens creuàvem amb algú ens saludava, coses boniques dels pobles, suposo. I res, us aniré a actualitzar una mica del llibre que estic llegint. El que fem bé és demanar perdó. No estic llegint gaire, com us hem repetit ja 50.000 vegades en aquest blog, però bé, vaig per la pàgina 54 i tenim els 2 protagonistes que, com us deia, estan internats en un psiquiàtric. A les primeres pàgines se'ns explica una mica com és aquest psiquiàtric, com els tracten de malament, o sigui, els tracten molt malament, els peguen, els agredeixen, unes condicions inhumanes. I bé, se'ns explica com aconsegueixen sortir-ne, no us ho explicaré, ja, si llegiu el llibre ja ho veureu, però això, n'aconsegueixen sortir i han d'anar cap a casa seva, però un dels 2 protagonistes no recorda on viu, no recorda com anar a casa seva, i l'altre li diu, doncs mira, vine cap a casa meva amb mi, que jo sí que sé com tornar a casa meva, i tornen, i allà es troben la germana d'aquest noi, que també conviu amb un home que la maltracta i en unes condicions una mica complicades. No se'ns ha explicat gairebé de què treballa la noia, jo he pogut deduir que potser es prostitueix o algun tipus de feina una mica d'aquest estil, a veure si es desenvolupa en les pròximes pàgines. I res, de moment no ha passat gaire més, ja us actualitzaré en els pròxims vídeos. Si ara ens queden 4 dies de viatge només, ja ho veieu que no estic llegint gaire, ja em sap greu no parlar-vos més del llibre, però sí que m'agradaria ensenyar-vos una cosa que vaig preparar per la Sònia i per mi, però li vaig fer de sorpresa, una espècie de fulletó de la nostra ruta, que això ho fèiem amb el cau, sempre que anàvem de sortida amb els nens, fèiem ruta, on anem, el transport que agafarem, les activitats que farem, el menú, una mica de passatemps, i jo aquí a la Sònia li vaig preparar també, com a cosa curiosa, 5 cares conegudes d'Islàndia. I tenim, per exemple, la Björk o el grup Sigur Rós, que a mi sí que em sonaven, tot i que no són grups que escolti normalment, no? Però llavors també hi vaig apuntar l'Audur Ava Ólafsdóttir, que és l'autora de La veritat sobre la llum, de Club Editor. Jo aquest llibre el vaig llegir fa un parell o 3 d'anys, i també fa poc se n'ha editat Aden, que jo aquest el tinc pendent, com que l'altre em va agradar però no em va acabar de convèncer, doncs no m'he atrevit encara o no m'he decidit a llegir Aden. No sé si ho faré, si l'heu llegit m'ho podeu dir als comentaris, però la premissa em cridava l'atenció perquè sé que és d'una autora, no?, que pel fet de viatjar pel món, per fer presentacions dels seus llibres i tal, doncs té una mica de mala consciència pel fet dels avions, de la contaminació i tal, i parla una mica del tema climàtic, que a mi és un tema que m'interessa, encara no m'he acabat de decidir. I també vaig trobar informació sobre Halldór Killian Laxness, que és un escriptor que va guanyar el Premi Nobel de Literatura, que en català no en tenim cap llibre traduït que jo hagi vist. En castellà hi ha un parell de títols bastant coneguts, El concierto de los peces i Gente independiente. No sé si us sona aquest autor, si l'heu llegit, també m'ho podeu dir als comentaris. Jo a Reykjavik tinc la intenció de visitar alguna llibreria, fer una mica de ruta de llibreries, i tinc la intenció de comprar-me algun llibre, en anglès evidentment, d'islandès no en tinc ni idea, a part de les 4 paraules que m'he après aquests dies, però sí que encara, bé, crec que em deixaré portar una mica pel que trobi a la llibreria, però li vaig dir a la Sònia, m'agradaria llegir un autor que de normal escrigui en islandès, i evidentment doncs, jo llegiria una traducció a l'anglès, més que no pas un autor islandès que de primeres escrigui en anglès. No sé si m'explico, o sigui, llegir un autor que escrigui en islandès de normal, no en tinc ni idea, si algun autor així més contemporani, no ho sé. Rebuscaré una mica per la llibreria, segur que hi ha la típica secció d'autors locals, i a veure què em trobo, ja us ho ensenyaré, però per això no tinc gaire més idea d'autors islandesos. Sé que a l'editorial Nits Blanques hi podeu trobar també alguns títols, si ho voleu buscar, que és una editorial que edita llibres nòrdics traduïts doncs, del danès, del noruec, del suec, del finès, i també n'hi ha alguns de l'islandès. No n'he llegit cap llibre jo, però si us interessen els autors nòrdics doncs també podeu donar una ullada. I res, això seria tot. De moment, com us deia, em sap greu no estar fent gaire de blog lector, però a veure, mentre la Sònia es dutxa potser sí que llegeixo una estona, estic fent enganxat també aquests dies. El poble aquest és molt bonic, la veritat té molt d'encant. M'agradaria veure'l també a l'estiu, si hi ha més gent, o hi ha molts bars, hi ha molts hotels, però ara mateix està tot tancat. Però res, és un lloc molt bonic. Sí que per arribar-hi ha sigut una estona de carretera una mica amb neu, una mica complicadeta, però bé, ha valgut la pena.
perquè estava començant a agafar una mica de fred, la veritat. Estic aquí a una zona comuna és una espècie de part hotel, l'allotjament d'avui. A l'habitació hi tenim per fer cafès i esmorzar una mica i així, però no hi tenim estris de cuina. Però les vistes aquí són precioses, de la glacera m'encanta, la veritat és un espai molt bonic, i això, he vingut aquí a llegir una mica, que ahir me'n vaig en descuidar. Volia comentar també que aquest llibre m'està passant una cosa, a part d'estar-lo llegint en un viatge que anem molt cansades i sempre al vespre m'adormo, per això ara que són les 5 i poc he decidit llegir una estona, a veure si aguanto més estona desperta, però sí que m'està passant que m'està costant una mica connectar amb la traducció, tal com està escrit, traduït el llibre, i em sap greu dir-ho, no? Jo com a persona correctora, traductora, persona que em dedico a la llengua, al cap i a la fi, que a vegades em passa que quan un text no acaba de funcionar, jo no puc desconnectar del text, de l'ortografia, de com estan fetes les frases, i m'està passant que m'està costant una mica per això. O sigui, he trobat paraules estranyes, forçades, no sé, com una mica un català una mica estrany, forçat, no sé, i potser no errors d'ortografia, però sí algunes estructures gramaticals que per mi són incorrectes, alguns gerundis que no toquen i tal, i bueno, això que m'està costant una mica connectar amb la traducció, que em sap greu, però bé, sempre us comento les coses que llegeixo i que em semblen, per tant crec que també és just que us comenti això, no? Que la traducció no m'està acabant d'agradar. També em va passar amb una educació de Tara Westover, un llibre que va agradar moltíssim i que jo la traducció que em vaig llegir a mi no em va acabar de convèncer. Llavors, mentre anava llegint no podia parar de fixar-me, no? En frases estranyes, estructures forçades, que dius, això no és llenguatge àgil, fluid, natural, en català. Vull dir que m'estic trobant paraules o que fins i tot li dic a la Sònia, és que això no és gaire normal, no? I no sé, fa una mica de greu, però bé, espero aconseguir avançar amb la lectura i que la història doncs, m'atrapi, m'enganxi i m'agradi, i que això de traducció sigui doncs, una cosa una mica secundària, diguéssim. Ja us ho aniré explicant. No sé si algú de vosaltres ja l'heu llegit, és una novetat de fa un mes i mig, vull dir, és un llibre bastant nou, però si l'heu llegit i heu tingut aquesta mateixa sensació, me podeu dir als comentaris, si voleu ja en parlem, però bé, que jo el seguiré llegint, que a més és el llibre que hem triat per llegir al Març Asiàtic amb la Lídia, la Maria i la Míriam, que cada any ens reunim pel Març Asiàtic per comentar una lectura coreana, i anem a dinar a un restaurant, segur que us he parlat altres vegades per aquí a Osona. Hem quedat l'11 d'abril per comentar aquest llibre, per tant, llegir-lo el llegiré i en parlarem i tot plegat, però us volia fer aquest petit apunt sobre la traducció. Està nevant! Ui, quin vídeo bé! Estem buscant... Bueno, jo he triat, després us l'ensenyaré millor, però aquest llibre de la Miss Iceland, que és de l'Audur Ava Ólafsdóttir, i estem buscant El petit príncep per una amiga meva, que vull comprar islandès, ara preguntarem perquè no l'estem trobant. Jo no me miro res perquè no sé tant d'anglès com per llegir-ho. He vist alguns thrillers. Però bueno, me puc comprar uns carmelets o alguna cosa, que aquí en aquesta llibreria tenen de tot. Una cafeteria. Sí. I sí que no estem veient llibres en islandès, tots són en anglès. I sí que ens agradaria trobar-ne algun per veure una mica. Ja que estem aquí, sí. Sí, però bueno, seguim investigant. Sí. Sònia, què has trobat a la llibreria, aviam? Pues he trobat un petit quadernet d'en Pushkin per pintar, supermono, és que l'Anna li encanta d'en Pushkin. És un animaló que no sé d'on ha sortit, però... Mira, pues, i aquí pinta mandales per les 3, Anna. Jo puc pintar Pushkins. Ui, no? És preciós. Quan val? És boníssim. Aquí estem tot el dia fent $11. les conversions. No, està en dòlars. Bueno. Sí. Si ho haguessis de fer servir no és tant, però clar.
si m'ho he de comprar per no... Però està bé, pot ser interessant, molt bé. Hola des de Reykjavik, ara sí hem arribat a la capital d'Islàndia, la gran ciutat, després de tants dies de veure pobles remots, sense ningú, sense cap bar obert, amb 4 persones passejant pel carrer. Avui sí que es nota que som a una ciutat, hi ha botigues de souvenirs, botigues de roba, oficines de turisme i llibreries, com us deia, jo tenia ganes de fer una mica de turisme llibreter. Algunes llibreries que em feia gràcia visitar ja les hem trobat tancades perquè hem arribat ja a mitja tarda, que hem tingut unes 5 hores llargues de cotxe avui, 5-6, hem parat a dinar, vull dir, al final ha sigut un dia de cotxe, però sí que hem trobat una llibreria oberta, que us deixaré per aquí el nom de la llibreria escrit, és una llibreria centenària, he vist que es va obrir el 1800 i pico, i res, era molt gran, típica llibreria de 4 pisos, amb cafeteria, amb zona doncs, infantil, una zona més així de marxandatge lector, no? Que sí, coixins, punts de llibre, una mica de tot, i he comprat 2 llibres. Un era un que no era un encàrrec, però hi ha una amiga meva que fa col·lecció de llibres del Petit Príncep traduïts en diferents idiomes i li vaig preguntar si volia que li portés. Mireu, aquí el tenim en islandès pronunciat a la meva manera, Litli Prinsinn, aquesta edició, molt xula, bueno, típica de Petit Príncep, amb il·lustracions, però ben gran, amb la lletra ben clara, que clar, evidentment ella no sap islandès, però en té diferents edicions, se'l sap una mica, i la gràcia aquella doncs, de poder veure el text en diferents idiomes. Em fa molta il·lusió poder-li regalar. I llavors un llibre que m'he comprat per mi, que em fa molta il·lusió, tampoc n'he mirat gaire, he anat directament a la lleixa, no?, que deia de literatura islandesa, i he anat cap allà. N'he vist d'en Halldór Laxness, que és l'autor islandès que us vaig comentar, que va guanyar el Premi Nobel de Literatura, però n'he llegit la sinopsis i tampoc m'ha acabat de cridar l'atenció i he pensat, a veure, anar a comprar per comprar, doncs no cal. I n'he acabat agafant un de l'Audur Ava Ólafsdóttir, que és l'autora de La veritat sobre la llum i Aden, que aquests els tenim traduïts en català, doncs un llibre seu que he trobat que no tenim traduït en català, l'he agafat en una traducció a l'anglès, com us deia, doncs ella escriu en islandès, però llegeixo jo traduït a l'anglès perquè evidentment no sé islandès, i he agafat aquest que es diu Miss Iceland, que n'he llegit la ressenya i també veia a Goodreads algú que deia no us deixeu endur per la coberta, aquest estil que sembla un llibre cozy i tal, i segueix una mica la tònica d'aquesta autora, que és una autora també una mica poètica i temes doncs, de reflexió interessant i profuns, no, diguéssim. Vull dir que no és un llibre de platja, que a vegades les edicions dels llibres ens poden transmetre coses que no acaben d'encaixar amb el que és un llibre, no? I aquest llibre, pel que he llegit a la sinopsi, va d'una autora que neix en un poble remot d'Islàndia i que ella vol ser escriptora i se'n va cap a Reykjavik amb la seva màquina d'escriure, està situada als anys 60, se'n va amb la seva màquina d'escriure i un original que ha escrit ella, i doncs intentant ser escriptora i es topa doncs, amb una societat masclista i que no vol que les dones siguin escriptores, no? Que vol que les dones facin una altra cosa. I no sé, m'ha semblat una premissa interessant. Com us deia, com us vaig comentar, La veritat sobre la llum em va agradar, però no em va acabar de... I no sé, aquesta sinopsi m'ha cridat l'atenció, em fa il·lusió de llegir un llibre que m'he comprat a Islàndia, el títol també m'ha fet gràcia, no? Evidentment, Miss Iceland, i res, espero llegir-lo aviat. L'estiu sempre és una època en què a mi m'agrada llegir llibres en anglès, potser llegiré a l'estiu, no sé, o just quan tornem, si em motiva a llegir el llibre d'Islàndia, doncs ja el llegiré, ja us en parlaré per aquí. És de l'any 2018, l'original, vull dir, ja fa uns anyets, no és una novetat, però mira, potser en un futur el podem llegir en català, si Club Editor s'anima a traduir-lo, igual que ja ha fet amb altres llibres de l'autora. Estarem atents i espero parlar-vos-en ben aviat. Últims instants a Reykjavik i últims instants a Islàndia. Ja s'ha acabat el viatge. Bueno, s'acabarà demà, que tenim una llarga jornada d'aeroports, però ja estàvem acabant de passejar, són les 6:15 de la tarda, com veieu encara és més o menys de dia. I res, hem anat avui a una altra llibreria que em feia molta il·lusió perquè pel que havia vist a fotos era més així, més cozy, que la d'ahir era més macro-llibreria en el sentit de llibreria de 4 pisos, amb cafeteria, marxandatge de coses de llibres i tal. I la d'avui era molt més petita, bastant més petita, però vaig veure a internet que era una llibreria que ja la porta la 4ª generació de llibreters i bueno, una mica més així
cozy, i m'ha agradat molt, molt maca. El llibreter també molt atent, només d'entrar i ens ha preguntat si necessitàvem alguna cosa, tal, i no, tal. Però llavors, a mi em feia il·lusió comprar-me un llibre d'en Haldor Laxness, el Premi Nobel de Literatura, i estava mirant els llibres, tal, i m'ha dit, go for it, perquè n'estava mirant un de concret, i diu, go for it, tal, no sé què. I jo he entès que, perquè m'ha dit ràpid i dic que tampoc estava gaire atenta, diria que m'ha dit que era el llibre preferit de la seva mare, d'aquest autor, i m'ha dit, go for it, i dic, mira, doncs el més gruixut de tots, ja us ensenyaré per aquí, però estic molt contenta, fa molta il·lusió llegir aquest autor, i també el que em vaig comprar ahir, que ja us vaig ensenyar. Espero llegir-los aviat, ja m'ha dit Sònia, aviam si no els deixes passar gaire temps, que el típic allò que et compres llibres amb tota la il·lusió i al final passen i, jolina, estan ambientats a Islàndia, a Reykjavik, i em fa il·lusió, la veritat, llegir llibres ambientats aquí. I res, estem acabant de fer una volteta, acabant d'aprofitar, i com us deia, doncs abans espero una jornada intensa d'aeroports, ben aviat al dematí anem cap a l'aeroport, després tenim 5 hores a Amsterdam, aprofitarem per dinar, i passar-nos fotos, llegir, fer ganxet, tot el que no hem fet durant el viatge per al cansament i les hores d'activitat, doncs ho farem demà a l'aeroport. Fa gràcia perquè estic tant per aquí i ara no porto res que a priori em faci semblar una turista. I penso, fa gràcia pensar si realment semblo una local o se'm veu d'una hora lluny que sóc una guiri, amb aquestes galtes vermelles del fred. Epa! Del fred, també perquè avui hem anat a unes aigües termals, Blue Lagoon es diuen, i ens ha tocat el sol. Però això, com que estic aquí moda jaqueta i res més, penso, semblo una turista o no semblo una turista? Estic anant cap a l'església. És una església molt curiosa, però estic a la part de darrere. És allò que a priori dius, maca no m'ho sembla, però quan la mires dius, doncs mira, és diferent. Sí que les esglésies que hem vist en els poblets a mi em semblen més maques, la veritat. Vull dir, no sé, més de pel·lícula. Però bueno, molt guai. Ahir que us deia que tindríem 5 hores per llegir a l'aeroport, resulta que en tindrem unes quantes més perquè l'avió havia de sortir a les 11:25 i no surt fins a les 7:20 de la tarda. Horrible. I això vol dir també que perdem l'escala que teníem d'Amsterdam a Barcelona, ens haurem de quedar a dormir a Amsterdam. Bueno, ja hem fet les trucades pertinents per saber com hem de fer. Ens han dit que quan arribem a Amsterdam ja ens diran on anem a dormir i amb quin vol tornem demà. Però bueno, Déu-n'hi-do. Ens hem aixecat a 2:45 del matí per arribar amb temps a l'aeroport, havíem d'anar a deixar el cotxe de lloguer i tot plegat, però és que fa un vent huracanat. O sigui, en realitat dius, millor que l'avió no surti amb aquest vent perquè no arribaríem enlloc, però allò que hem arribat a l'aeroport i hem vist allà delayed, no sé què, i hem dit, no fa bona pinta. Però bueno, paciència, hem estat fent cafè, ara ens hem situat aquí en una zona que no hi ha ningú, i a passar el dia, i ja està. Llegir, fer ganxet, mirar sèries. No passa res, tot fos això, aquí estem. Ale! Hola de nou, ara hem acabat de dinar, que ens han donat un val de 15 euros per estar al dia a l'aeroport i així. Hem menjat una pizza que em valia 28, així que no hem hagut de pagar els 30 euros, li deia a la Sònia. Crec que és l'únic cop a la vida que he menjat una pizza a un aeroport, perquè sempre és tot tan car, que és allò típic de comprar-te un entrepà o portar ja el menjar de casa. I dius, mira, avui ens hem estirat, hem anat al restaurant a menjar una pizza, i res, i ara estem aquí, en aquesta zona. Però res, ara acaba de passar la tarda, tinc la intenció de llegir, a veure si avanço una mica amb el llibre i no m'adormo, jo crec que hauré rendida ben ràpid. A veure, els seients tampoc són gaire còmodes, que són de fusta una mica durs. Però bé, està passant prou ràpid el dia, al final estem entretingudes amb la Sònia, anar xerrant i anar fent. Tot bé. Aquest no sabem què puja. Porta mitja hora amb això. Aquí posant gasolina, aquí hem vist el pilot netejar-se el vidre des de fora. I les maletes... I nosaltres continuem aquí. Ui, que hi havia un zoom. Nosaltres aquí. Continuem aquí. Aquí, en una zona molt VIP, perquè no hi ha ningú. Però bueno, menys de 2 hores, ja vinga. Sí. Animeu-nos. Yeah. Ho aconseguirem. Aquí la gent pujant. Gent que no som nosaltres. Exacte. Aquest segueix amb això. No sabem què porta. Ui! Acaba de caure una maleta a terra. I l'he vist. Hòstia. T'ho juro. I ara què?
No ho sé. Bueno, som a Amsterdam, hem passat la nit aquí, vam arribar ahir a les 11 i pico del vespre, ens han posat un hotel, un Ibis, d'aquests típics, bueno, al costat de l'aeroport, i ara d'aquí 4 hores o no sé quantes tenim el vol cap a Barcelona, a 2:45 del migdia. Ens pensàvem que potser ens reubicarien tipus a les 8-9 del matí, però deurien estar ja plens els avions, a més avui és divendres. Potser hi ha més trànsit, no?, de gent que va d'Amsterdam a Barcelona a passar el cap de setmana, turistes. Però bé, així hem pogut descansar una mica, hem tingut esmorzar a l'hotel tranquil·lament, i això, 2 dies per tornar d'Islàndia a Calella, perquè després hem d'arribar a Barcelona, agafar la Renfe, també una altra odissea. Però, en fi, ja anem fent, ens hem acostat de mica en mica, ara ja estem al mateix fus horari que a casa nostra, va millorant la cosa. Però bé, ahir també vaig llegir una mica a l'avió, després, en algun altre moment, ja us acabaré d'actualitzar de la lectura, he llegit la meitat del llibre, sí que he anat avançant, però res, estem bé, ja amb ganes d'arribar a casa, sobretot, però perquè tampoc tenim les maletes, jo no tenia pijama per dormir, en fi, però tot bé. Anècdotes que fan que d'aquí uns anys, quan recordem el viatge, recordem aquesta escala eterna en aquest aeroport, i ja està. Several days later. Doncs sí, ja torno a ser a casa, ja torno a ser a l'espai de gravació habitual, la meva habitació. S'han acabat els paisatges idíl·lics, les muntanyes nevades, els dies de vacances amb la Sònia a Islàndia. Ja són ara un record, una experiència viscuda, però bé, ens en queden, doncs, això, evidentment, records brutals. Fa uns dies en parlàvem amb la Sònia, que realment va ser un viatge fantàstic, meravellós, inoblidable, sens dubte. Jo espero que us hagi agradat el vlog. Sé que no hem parlat gaire de llibres al final, però mira, quan vas de vacances, no?, al final, entre que es passes el dia fent coses, estàs en un altre país i tens ganes d'aprofitar el temps al màxim. I res, aquests dies que he estat editant el vídeo, quan vaig arribar al final vaig pensar, ostres, Anna, no has gravat cap vídeo ni amb la Sònia ni res, dient adeu, tanquem el vlog, en fi, faltava aquest moment final d'acomiadar el vlog. Sí que us volia ensenyar també 2 punts de llibre que em vaig comprar per la meva col·lecció de punts de llibre, que com sabeu fa molts anys que faig de punts de llibre de llocs del món, i d'Islàndia doncs també evidentment en volia algun. Em vaig comprar aquest, que és d'aurores boreals allà. Tot eren souvenirs d'aurores boreals, evidentment, i jo que Ikea, tot el que he comprat tenia dibuixos d'aurores boreals, fotos d'aurores boreals, en fi, aquest com a punt de llibre del país. I llavors me'n vaig comprar un de Reykjavik, de la ciutat, que és aquest de l'església, que és fet a mà. I també, doncs, quan llegeixi els llibres que em vaig comprar, ja us en parlaré en el diari de lectura corresponent. De moment estan a la pila de pendents, no he començat ni l'un ni l'altre, i ja quan els llegeixi, doncs, ja us en parlaré. I aquí acomiadaríem el vlog, m'acomiado també de part de la Sònia, que com us deia no vaig pensar en tot l'embolic de l'aeroport d'Amsterdam i tota la pesca, no vaig pensar en gravar cap vídeo final acomiadant-nos, però això que també, doncs, Sònia, evidentment, m'ha fet molta il·lusió fer aquest viatge amb tu, ha sigut una experiència preciosa, que amb tants anys d'amistat doncs no havíem fet mai un viatge així, i a Islàndia doncs ha sigut brutal, no sé, m'ha encantat. I també estic molt contenta d'haver-vos pogut presentar la Sònia al canal. Al final és una amiga meva de fa molts anys, com us deia, doncs molt lectora. Si algun dia voleu recomanacions de thrillers i així, doncs m'ho dieu i jo li passo el missatge a la Sònia perquè em digui alguns títols i us pugui aconsellar. És una grandíssima lectora i doncs també em fa molta il·lusió que hagi pogut passar per aquí en aquest canal. A veure si algun altre dia vol tornar a gravar algun vídeo, ja li preguntaré. I fins aquí, doncs, el vlog lector a Islàndia. Espero que us hagi agradat, que us hagi entretingut una bona estona, perquè sí que m'ha quedat un vídeo bastant llarg. I potser no és un vídeo gaire lector en conjunt, però també em feia il·lusió tenir aquest record al canal del nostre viatge a Islàndia. També m'ha agradat molt fer el vídeo i espero que us hagi agradat molt. Em podeu deixar als comentaris si heu estat a Islàndia, si us agradaria anar-hi, alguna cosa del vídeo que us hagi, no sé, sorprès, impactat o cridat l'atenció pel que sigui. I sobretot, si heu llegit alguna vegada literatura islandesa, també em podeu dir als comentaris si teniu alguna recomanació, si heu llegit els llibres que us he ensenyat, doncs també dir-me si us van agradar o no. I parlem de tot plegat als comentaris i ens veiem molt i molt aviat. Que vagi molt bé. Adeu! Muntanyes i glaciers.